3. Donem el to. Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena endarrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Bon cop de falç, defensors de la terra. Bon cop de falç. Ara és hora, segadors. Ara és hora d'estar alerta per quan vingui un altre juny. Esmolem ben bé les eines. Bon cop de falç. Bon cop de falç, defensors de la terra. Bon cop de falç. que tremoli l'enemic, en veient la nostra ensenya, com fer caure espigues d'or. Quan comencen cadenes, bon cop de falç. Bon cop de falç, defensors de la terra. Bon cop de falç. Independència! Independència! Arròs, conill i macarrons també!